Purnejar una miqueta sobre la comarca de l'Horta. Segurament avui faré el darrer pensament des del terra de casa de l'any 2022 i dilluns vinent encetarem la primera cabòria d'un any que tothom esperem amb millor pinta que el que estem a punt de deixar. Aquest 2022 ens ha certificat l'insostenible augment de les desigualtats, tot i que les dades posen de relleu que hi ha recursos suficients per poder atendre les necessitats de totes les persones i de les més vulnerables en primer lloc. Davant del panorama que es dibuixa, el govern valencià i l'estatal no haurien de pensar-se-ho dues vegades per aprovar impostos a les petrolieres, a la banca i a les elèctriques que han obtingut ganàncies degut a la pujada dels preus i de les taxes pel servei. Que el 2023 ens siga una miqueta més amable i amb això ja tindríem prou.